Jo vaig tenir ocasió de ser-hi el dia que va venir l'Eric Idle, que és un dels Monty Python, que és el creador d'aquest espectacle. Jo no sé si és una sensació especial també per vosaltres aquell dia haver d'estar actuant, a part de per tot el públic, també per la persona que ha creat això, no? Que va veure, després d'haver-ho vist a Nova York, després d'haver-ho vist a Londres, se'n va veure a Barcelona, a veure com és. Els tens més per corbata, Marta, aquell dia, o no? No. Tu tens pinta de no posar-te nerviosa? No em poso gens nerviosa. Em poso més nerviosa als assajos, i ell ho sap, que pas quan estic a l'escenari. A mi a l'hora de posar... Realment és un perdo tota la vergonya i un perdo tots els nervis. Aquí veiem, aquest és l'Eric Idle. Què us va dir després, al final, Jordi? Estava encantat. Sí? Sí. És una persona molt afable, molt afable, molt cordial, molt positiva, donant les gràcies per tot el que fèiem, molt... I clar, imagina't, tots estàvem contents de tenir-lo allà, i ell molt agradable, una persona molt agradable. Em guardo un bon record. Poques setmanes després va venir el John Dupré, l'autor de les cançons, el compositor, i també van fer una festassa d'aquestes, i també va sortir encantat de la funció. Per què creieu, sense haver d'entrar a parlar dels altres musicals, però per què creieu que hi ha musicals que s'han quedat pel camí i Spamalot continua aguantant en cartellera i sembla que en té per temps? Què té Spamalot? Que té el toc popular aquest que parlava, segurament, que abasteix a tots els públics, que és molt divertit, que agrada precisament per això, per aquest punt de diversió, de passar-t'ho bé, de bogeria, de fer-te oblidar una miqueta, que t'asseus allà i et va transportar amb un lloc que quan acabes, no saps per què, però t'han carregat les piles amb energia molt positiva, saps? Dius allò que dius, quin bon rotllo, que diu la gent quan acaba, dius que surts amb una... Però de què va? Sabries explicar de què va? Home, és el famós el rei Artur, que busca els cavalleros de la Mesa Redonda i pel mig li ve l'encàrrec de Déu de que ha de buscar el Santo Grial. I el gran viatge per trobar el Santo Grial. I un viatge absolutament que passa per tot arreu, per totes les èpoques i per moments absolutament molt divertits. Quin perfum has triat per aquest musical, Marta? Sí, és veritat que utilitzo un perfum per... Encara et dura això, cada musical un perfum? Perquè clar, aviat s'acabarà l'estoc de perfums. En aquest musical l'he anat variant, no sé, és diferent que tots els altres. El Jordi sempre m'olora i em diu, què t'has posat avui? Fa molt bona olor. Fa molt bona olor. Què t'has posat avui? I vaig provant. Si no li agrada amb ell, me'l trec, això sí que és veritat. Fa molt bona olor, sí, és molt d'agrair, perquè amb el que suem, almenys dius... I de què ve això d'un perfum per cada espectacle? No sé, jo soc una persona que tinc el sentit de l'olfacte molt desenvolupat, però ja des de... Aquí ben? Tens alguna queixa d'aquest plató? No, cap queixa, van tots molt nets i polits i molt bé. Però és una mania que tinc. Soc addicta, soc compradora compulsiva també de perfums i cremes i tot això, i no és una mania en especial, no sé, és a la meva vida mateixa, no? Cada temporada tinc un perfum i cada funció de teatre un, també. Jordi, hi ha hagut algú que en algun moment, tu que és un actor que has demostrat molts altres registres a part del de musical, que quan vas dir que faries un musical que et digués, ai, vols dir ara? Vols dir que... Sí, home, sí. Ara? Sí, Jordi? Vols dir que et convé? I tu cantaràs? Jo amb aquest punt de tartamudell fins i tot. I penses, sí, ho provaré. Vull dir, clar, a veure, jo també em posava en un terreny que sabia que la tessitura que em demanaven de cantar no és la tessitura que l'exigeixen amb ella per cantar. Ella demana el que canta la Marta en la Dama del Lago, res a veure amb el que canta el rei Artur, que és una miqueta d'estar per casa. No, evidentment, no. Sí, em refereixo que pot estar cosit a la mida d'un actor, que un actor que afini una miqueta més ho pot fer-ho, vull dir, no li demanen una gran tessitura vocal, saps? Em deixeu veure si teniu alguns dels mateixos costums, manies, rituals a l'hora de dos actors com ells, a veure si més o menys ho fan igual. Si voleu podeu mirar les vostres càmeres, quin teniu una cada un. La de l'esquerra és la teva, la més petita és la teva, Jordi, en aquest cas, i tu, com que he vist que t'agradaven abans les coses grosses, Marta, t'hem deixat la càmera més gran aquí. Molt bé. Marta, sopes abans o després de l'espectacle? Després. Jordi? Després també, sí. Després. Què fas just abans de sortir a escena, Marta? Res en concret, passejar per allà i xerrar amb tothom. No tens cap ritual just abans de trepitjar l'escenari? No. Bueno, senyar-me 3 vegades. Sí? Sí. No t'ho he vist fer-ho mai. No, només abans de la cançó de la diva, Jordi? No en tinc cap de ritual.
No, el ritual és arribar al teatre una hora i mitja abans, anar-te preparant, parles amb un, parles amb l'altre, i és com anar-hi entrant per concentrar-te, però no un ritual en especial, no. 3 coses que hagis portat de casa al camerino. Ui, Marta. 3 coses. És que n'hi ha tantes. El perfum, els maquillatges me'ls porto jo del camerino i el barnús. Jo, Bernús. Jordi? La tovallola. La tovallola? Sí, per dutxar-se després. El sabó, i sí, no hi para de comptar, res més. El calçoter. No, sé que era... No. Què van dir a casa teva, Marta, quan vas dir que volies ser actriu? Ho saben de tota la vida. No van dir res, segueixen pensant que no els hi agrada gaire, però és que com que ho he tingut clar des que tinc ús de raó, doncs no van dir res. Jordi? S'ho van agafar molt bé. Sí, sí. Em van donar una bona lliçó de modus que amb els anys he reconegut que realment tinc uns pares excel·lents perquè en l'època, fa 30 anys i pico, que jo els vaig dir vull fer teatre i anava per medicina, pots comptar que per uns pares dius, era un canvi important, Déu meu, no? un moment que estava tot com estava, o sigui que mai, allò que diuen, mai prou agraïts realment per la seva decisió de deixar-me fer amb aquesta llibertat, no? Fumes, Jordi? No. No? Marta? No. Tampoc. A vegades algun, de tant en tant, però allò... No compta. Dels que no compten. Quants missatges de mòbil reps al dia? Jo? Moltíssims, el que passa que tinc un problema que no m'entero mai de quan em truquen, que sempre tinc el mòbil silenciat, se m'omple la bústia i després no em poden deixar missatges i sóc un desastre. Va, però en reps molts. Jordi? No, pocs. Sí, poquets. Si poguéssiu triar el proper projecte, podeu triar, Marta. Sunset Boulevard. Sí? Ah, I el teu, Jordi? m'has ben matat. No. Pot ser quedar-te molts anys fent Spamalot, Podria ser. Mira. Perquè quin és el... Vull dir, hi ha un calendari, diguem, que mínim arribarem fins a... Suposo que s'ha aguantat tota la temporada, segur, i el futur està per veure. Si seguirem a Barcelona o anirem a un altre lloc, no sé. Clar, és un musical en castellà, hem de dir, per tant, es pot, diguem, pot anar de gira perfectament. Bueno, Sunset Boulevard després d'aguantar molt amb Spamalot. Ui, com et fa por, Liara. que algú s'enfadi per les teves paraules. És que soc molt... Escolta, jo, de veritat, ens ho hem passat molt bé, tota la gent que jo crec que hem anat a veure Spamalot, que són molts, que dijous arriben a la funció 200 i que val la pena que si no hi heu anat, que aprofiteu, aneu-se'n cap al paral·lel a veure aquest Spamalot, que és fantàstic. Jordi i Marta, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.